El matí de Catalunya Ràdio. 30 anys després del seu debut en la novel·la, amb el nom de la Rosa, l'escriptor, filòsof, crític literari, semiòleg Umberto Eco torna a provocar les crítiques més apassionades de l'Església Catòlica amb El cementiri de Praga, editat per Rosa dels Vents, un llibre que ha indignat encara més a la comunitat jueva. La raó és que el protagonista és un antisemita convençut, un falsificador, que amb les seves mentides acaba donant lloc al pamflet que va servir d'inspiració per la persecució nazi. A les llibreries catalanes és el llibre més venut de ficció per davant de Vargas Llosa, d'Eduardo Mendoza o de Ken Follett. Avui ens fa molta il·lusió rebre al matí de Catalunya Ràdio a Umberto Eco. Senyor Eco, les millors històries, com es fabriquen? A partir d'una mentida? Jo ho scoperto que vaig poi descobrir que parteixen sempre d'una imatge fonamental. Jo fa temps vaig dir que vaig escriure el nom de la Rosa perquè volia enverinar una monja. No és cert, jo no vull enverinar cap monjo. Però tenia aquesta imatge d'un monjo que queia a terra mentre estava pregant en una església, perquè això recordava una visita que vaig fer a una abadia benedictina quan tenia 16 anys. El pèndol de Foucault, després del nom de la Rosa, em vaig preguntar: què puc explicar ara? Ja no tinc res a dir. I vaig tenir dues imatges. Una del pèndol de Foucault que havia vist feia als 20 anys. I una altra d'un nen que tocava la trompeta en el funeral dels partisans, que m'havia passat a mi als 13 anys. Aquest és la novel·la, però jo no sabia què passava del pèndol a la tromba. Vaig passar 8 anys i llavors va sortir la novel·la. Doncs és una mica sempre així per la resta de novel·les. Aquest una mica menys, poder, perquè la inspiració era més aviat de caràcter conceptual i filosòfica. El problema dels protocols dels savis de Sió em va interessar sempre, n'havia parlat en el pèndulo de Foucault, el fals, etc. Havia fet també la prefacció d'aquell llibre de Willy Eisner, The Plot, que era una mena de gran còmic sobre la història dels protocols. Una cosa que em fascinava, que m'interessava molt dels protocols, eren dues coses. Un, que certament hi ha un collage de coses diferents, però jo partia de la presumpció que havia trobat algunes d'aquestes fonts desconegudes, que era un tros de Joseph Balsam de Dumas. L'altre és que des del moment en què havien demostrat que era fals, la gent hi va creure encara més, i encara es va vendre més a tot el món. Però jo volia explicar la història de com es produeix una cosa falsa. Ara, hi ha un fet molt curiós. Vostè ha parlat de la crítica de l'Osservatore Romano, no? És una crítica bastant curiosa, perquè l'Osservatore Romano té unes responsabilitats històriques respecte a l'antisemitisme del segle XIX, o sigui que li caldria més callar. Però què és el que va irritar el Vaticà? Doncs hi ha tota la campanya per part de Ratzinger contra el nomenat relativisme. És una campanya equivocada, perquè el relativisme és un concepte molt imprecís. Ell demostra que té molt pocs coneixements filosòfics. Ara bé, l'argument utilitzat també per l'Observatore Romano diu: una novel·la on tot és fals vol dir que no hi ha veritat. Doncs és l'objecció més estúpida que hom podia fer, perquè per poder parlar d'allò que és fals cal tenir una idea de la veritat. Un referent. Si no, no es pot dir que sigui una cosa falsa. Quin creu que són els perills del ciutadà d'avui en vista de com s'estan articulant els missatges guanyadors, els que més arriben? Algú una vegada va dir que si als anys 40 hi hagués existit internet, l'Holocaust no hauria estat possible, perquè en tot el món s'hauria parlat de tot això i per la qual cosa ningú hauria pogut dir: jo no ho sabia, jo no sé res. Avui es produeixen
com a l'època de la meva novel·la, una infinitat de dossiers falsos que serveixen doncs, per despistar i per crear uns desequilibris i turbulències, però també a l'ensems hi ha una activitat contínua de denúncia de això. Vostè ha de pensar una mica en allò que ha estat Wikileaks. Wikileaks fa veure que revela coses secretes. No són coses secretes. No són coses secretes. Perquè banalitats. Sabien tot. Però això també hi ha a la meva novel·la. És a dir, els serveis secrets sempre volen només titulars de premsa, no coses que ja han estat dites i retalls. Però quan Wikileaks fa això, parteix també tota la crítica a aquesta operació de Wikileaks. És a dir, el ciutadà teòricament estaria més defensat avui que fa temps. El que passa és que hi ha un llindar més enllà del qual l'accés a informació esdevé silenci. Sembla que a vostè li agrada anar enrere en la nombre de la Rosa en aquells llibres que només hi podien tenir accés uns quants i més val que no sortissin a la llum perquè, si no, podien acabar amb algunes de les, dels privilegis o de la manera de funcionar de l'època. I ara va tot al revés. On se sent més còmode? Contra què és més fàcil lluitar? No ho sé. Jo ara he de criticar l'accés d'informació. En altres temps havíem de criticar la manca d'informació. Per exemple, jo critico també Wikileaks, que sembla que vulgui dir els ciutadans tenen el dret de saber-ho tot. No és cert. El poder ha de tenir també informacions reservades. Tal com jo o vostè sabem que determinades coses de la nostra vida volem que sigui en l'àmbit privat, probablement jo vull trobar-me amb una persona i no vull que vostè ho sàpiga. Allò que passa actualment és que hi ha el risc que se sàpiga tot. És a dir, que si he anat al supermercat i si he agafat tal autopista utilitzant la targeta de crèdit, és a dir, arribem a un excés d'informació que pot ser veritablement perillós. Per altra banda, era allò que hi havia entès Orwell en 1984, on el gran germà era aquell que ho sabia tot, el Big Brother dels ciutadans. Ara què està passant? Que també els ciutadans ho saben tot del Big Brother, del gran germà. Què és més difícil? O sobretot, quins són els passos on vostè, com a escriptor i com a creador de novel·les o d'històries, li agradaria situar-se? En el moment de crear una gran història que se sabés ficció o que ja aquesta ficció passés a ser la realitat? En aquella novel·la, voldria dir que el mateix fet que hagi utilitzat només fets reals de coses que han passat de tabó, doncs això no ha d'interessar el lector. És una novel·la. És tot inventat. Però a un segon nivell s'entén que tot és cert. I el món és ple de lectors dolents que, per exemple, atribueixen a l'autor les idees dels personatges. Que si jo poso en escena un personatge que diu hem de matar la mama, hi ha sempre el lector imbècil que diu per què vol matar la mama? Jo no vull matar. És el meu personatge. I és dificilíssim amb molts lectors que aconsegueixin separar les dues coses. Deien constantment per què ha dit això? Rebo cartes que diuen per què diu això? No, no, ho ha dit un personatge. És a dir, l'autor voldria que el lector entengués que es troba de front a un univers de ficció, a un món possible. Després, que entengués que explicant aquest món possible s'està dient alguna cosa de veritat respecte al nostre món d'avui. S'ha hagut de sentir que vostè és antisemita. No, això és la cosa més curiosa que m'ha passat. Tots em fan aquesta pregunta a Espanya, on, evidentment, han llegit malament les crítiques d'Itàlia. Ningú ha estat tan vil com dir que el llibre és antisemita, perquè tots saben que m'he passat la vida lluitant contra el nazisme. L'objecció
respecte a l'Observatori Romano és, malgrat les bones intencions de l'autor, el qual certament volia demostrar aquest fals, havent posat en escena tots els arguments de l'antisemitisme, algun lector podria prendre-lo en sèrio. Aquesta és l'objecció. Però, de fet, mira, a banda d'aquesta crítica de l'Observatori Romano, en aquest moment estic invitat per totes les comunitats jueues a la Fira del Llibre. És a dir, al capdavall no sóc un tan tontos, han entès molt bé quin és el sentit del llibre per la qual cosa. És a dir, certament, vostè entén, hi ha algun bisbe que pot dir Don Quixot és una gran novel·la, però no l'hem de donar a un nen de 12 anys perquè podria donar-li idees falses en el món, amb concepcions moralistes. És a dir, no hem de donar un llibre de química a tothom perquè algú podria trobar la fórmula per enverinar o imaginar el seu pare. El nostre conspirador d'avui, aquest Simone Simonini, el perd la idea de la seguretat i un cert ciberitisme, eh? Bé, hi ha una frase de Sant Pau, quorum Deus d'interest, és a dir, els personatges en els quals Déu és la panxa. Jo veia aquest meu personatge, l'espia, un gamberro, pràcticament impotent sexualment, evidentment, tot el bé per ell existeix en la glotoneria. És a dir, és una manera de fer extraordinàriament materialista el meu personatge. Jo diria que ho feia amb l'esperança que si hi posàvem a taula totes les coses que mengem, vomitaríem. Sí, sí. En canvi, molts lectors diuen, ah, quines receptes més boniques, vostè és un gran gourmet. Jo no sóc un gran gourmet, m'agradava el nom d'aquests menjars. Veu que també les seves novel·les acaben tan bon punt de sortir i estan en el número 1 de les llistes. Entén aquesta connexió, Umberto Eco, amb casa nostra, amb Catalunya, o no? No. No. Perquè quan un escriu un llibre no acaba d'entendre perquè a uns agrada i als altres no. És a dir, perquè en certs països agrada més i en altres menys. És a dir, hi ha moltes afinitats entre l'Espècie entre Itàlia del Nord i Catalunya. Per la qual cosa, potser... Però no vull fer racisme, eh? Senyor Eco, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies. Aquí, informació rigorosa i anàlisi amb els millors especialistes. Aquí, entreteniment de qualitat i avantguarda. El Matí es transforma en una xarxa social de primer ordre. Aquí, tenim un compromís amb tots vosaltres perquè tingueu cada dia el vostre millor matí. El Matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes. Aquí, Catalunya Ràdio, molt per sentir. Cada dia de 6 a 12. Benvinguts a casa vostra.